Jo sóc l'Aokiji de One Piece, un dels tres grans almiralls que surten en el sèrie. I jo vaig a Grateful Buster, d'un dels gremis de Fairy Tail. Jo vaig d'un antagonista principal de la sèrie Naruto, que es diu Madara. Bueno, el meu personatge es diu Joker, és de la sèrie Kurositsuji, que és el majordom negre. Jo vaig d'Octava, de la sèrie Mirai Nikki. Sí, y bueno, yo voy de Neko Gel, así no es ningún personaje, pero de gato. Van disfressats dels seus personatges manga i anime preferits, una afició coneguda com a cosplay i que un any més esdevé un dels trets identificatius del Saló del Manga. La cita, que des que se celebra a Fira de Montjuïc no ha deixat de créixer, espera arribar enguany als 115.000 visitants, consolidant-se així com una de les cites culturals de referència a la ciutat. Quan analitzes una mica el seu posicionament internacional, veus que s'estan convertint en un referent, en un primer referent a nivell europeu, i per tant el que ens queda com a ciutat de Barcelona és recolzar-ho i ajudar a fer-lo gran. Les xifres són, parlen de fins a 115.000 visitants i 35.000 metres quadrats d'exposició. Això són xifres que el posicionen al costat d'esdevenir tan important com pot ser el sonar i que d'alguna manera determinen la identitat de la ciutat de Barcelona i a més ajuden a posicionar-la a nivell internacional. I és que el Saló sempre és una molt bona oportunitat per trobar allò que encara no ha arribat al nostre país. Sempre porten primeres edicions d'algú, algú que ve directament del Japó, aquí ho trobes primer i això està molt bé, doncs aquí ho trobes. Realment vinc perquè fa 2 anys vaig venir, m'ho vaig passar bastant bé i volia tornar a repetir aquesta sensació i mirar a veure si puc aconseguir alguna cosa que a vegades no se pot aconseguir normalment per les tendes. L'esport en el manga i l'anime és el tema estrella d'aquesta edició, que com sempre té el còmic com a eix vertebrador. El manga és aquest eix que fa del Saló un gran festival popular de la cultura japonesa, és el japonisme del segle XXI, és a través d'aquest nou japonisme, a través del qual coneixem una cultura i una societat que ens fascina. Però el Saló cada cop més s'ha convertit en una cita que va més enllà d'aquesta disciplina. Hi trobareu videojocs, exhibicions de gastronomia amb grans xefs com Carme Ruscalleda, concursos de karaoke o tallers de com vestir kimono, el vestit tradicional japonès. El secreto, bueno, mantener la forma del cuerpo todo recto. Eso es el único secreto, porque si tiene hueco, el grande pecho, finita aquí, entonces sale arrugas por la cintura, entonces se nota no es bueno. Exhibicions d'esports japonesos com Aikido o Sumo i les esperades signatures per part d'autors com Yuichi Takahashi, creador de la sèrie Campeones, completen aquesta proposta que ja interessa més d'una generació.